La façana de la Catedral de Tortosa incorporarà a la tardor vinent la imatge de la Mare de Déu de la Cinta. Estarà ubicada a la fornícula central de la façana barroca i la construcció forma part dels actes de commemoració dels 400 anys de l'arxiconfraria de la Cinta. La data d'inauguració està prevista per al 10 de setembre, coincidint amb les celebracions religioses de les festes patronals de la ciutat. És la Mare de Déu de la Cinta en peus i oferint la Cinta a la ciutat. Estarà feta amb marbre... de Carrara e tendrá unha altura mínima de 2,70 metros. L'escultura serà obra de l'escultor Marco Augusto Dueñas, artista format a l'Escola d'Art Mateo i Núria i amb una llarga experiència. A hores d'ara ja està treballant amb l'esbos que definirà la imatge i que començarà a esculpir durant els primers mesos del 2017. Els treballs tindran un cost de 105.000 euros que l'Arxiconfraria preveu recollir amb col·lectes dels fidels i altres aportacions. Els actes de celebració pels 400 anys coincidiran amb l'any jubilà 2017 que ha atorgat a la diòcesi al Vaticà. Una de les accions que inclou serà la pelegrinació de la relíquia de la Mare de Déu a diversos temples de l'Estat, com Barcelona, Vic o Villar de Canyes. Per fer-ho, estan enllestint una rèplica del relicari que servirà, a més, per garantir la pervivència del símbol. Fem un segon relicari que garantís, per exemple, doncs això, és dir que si hi ha un, un, una hecatombe, una, una història o altra, pugui conservar-se el, el, el la reliquia de la cinta. Fins al final del 2017 estan previstos més de 70 actes, entre els quals una exposició de l'art fet a partir de la imatge de la patrona de Tortosa o un concert de gospel amb 60 veus a l'altar major de la catedral, el 30 d'agost.